Bones a tots de nou. A continuació us presentaré una mica la guia d'estudi que teniu penjat en el calendari. Concretament es tracta de veure una mica quins són els reptes, com hem d'estudiar la teoria i la part pràctica, com estudiar cada mòdul i, ja més concretament, començar pel primer mòdul, els suggeriments fonamentals. El repte fonamental, tal com ho podeu veure, consisteix en dominar una matèria que diuen que és difícil, cosa que no opino. Jo crec que se pot assumir, però és una mica diferent. Però que professionalment és imprescindible. I dic imprescindible que fins al punt de vista del màrqueting s'ha posat de moda el concepte de low cost. Per tant, la comptabilitat de costos és important. Lògicament també és molt important per aprovar el semestre. Per superar satisfactòriament aquesta assignatura, lògicament, com a totes, s'ha de dominar una part teòrica i en aquest cas és molt important la vessant pràctica. Llavors, de forma general, a tots els mòduls, amb un esquema de 10 passos més un, serem capaços o serà un bon consell per seguir l'assignatura correctament. Així doncs, hem de combinar teoria, de diferents mòduls, concretament 4, i casos pràctics, que ens ajudaran a assolir els conceptes. Per exemple, conceptes del mòdul 1 com sistema d'informació, producció, etc. O conceptes del mòdul 2 com costos orgànics, costos inorgànics, dins el mòdul 3 full cost, direct cost i diferents models de costos, i així successivament. Els podeu anar llegint a les transparències que teniu penjades. Acompanyant aquests conceptes teòrics que teniu en el material escrit, heu d'anar fent exercicis i sobretot anar seguint els debats. Segueixo insistint en aquest tema. Com deia, es proposen aquí 10 passos més 1 per estudiar correctament l'assignatura, però veurem que ho podem simplificar i cadascun tindrà la seva millor manera d'estudiar, lògicament. Podeu observar i heu de llegir detingudament aquests 10 passos principals. Començar amb una llegida de mitja hora aproximadament del mòdul. Llavors, aprofundir progressivament i intentar anar resolent avaluacions test de la part teòrica per assolir els conceptes. Tot això s'ha d'acompanyar amb els casos web en diferents problemes pràctics que heu de començar a anar llegint. Per finalment arribar a aquest 10è pas, que és molt important, que és el cas real, que serà una pràctica el més semblant possible a lo que serà l'anunciat de la PAC. Llavors és molt convenient que en el debat hi arribeu amb el màxim de coneixement possibles, per veure i acabar d'assolir els conceptes que necessitareu. Però un cop lliurada de la PAC, jo recomano no acabar la feina d'aquest mòdul aquí. És a dir, el dia després de lliurar la PAC, trobareu la solució de la PAC. Llavors, és molt important que amb aquesta solució i la PAC que vosaltres heu realitzat, vos autocorregiu la PAC i intenteu entendre tot allò que ho fem malament. Consell mig en broma, no convé deixar-ho per al final de curs. Si feis aquesta revisió vos permetrà després afrontar les proves de validació en seguretat i, evidentment, continuar el següent mòdul amb els coneixements adquirits, perquè, com he dit ja altres vegades, el coneixement és acumulat. Per tant, el que estudiem al mòdul 1 ho necessitem en el mòdul 2 i així successivament. Com molt de vosaltres ja sabreu, trobareu tots els casos, tota la informació a la pestanya de recursos. El que és important és començar ja a mirar-los i a fulletjar i saber tot el material del que disposem. Més concretament, com estudiar el mòdul 1? De la mateixa forma que m'he explicat abans, seguint aquests 10 passos més 1 és un bon sistema. Això sí, vull recordar que recomano sincerament començar ja mateix, aquest mateix cap de setmana si és possible. A les transparències penjades trobareu pas a pas amb els casos concrets quan anar-los seguint. El que heu de fer és arribar ben preparats al cas global i estar a punt per lliurar la PAC 1, que és molt important. Llavors, més concretament, teniu els conceptes fonamentals també penjats i no dubteu en preguntar en el fòrum o en el correu si teniu dubtes. Les coses han de quedar clares des del principi, és molt important perquè si no després costa recuperar. Així doncs, això és tot i fins molt aviat.